Hola, estàs a punt? Recorda que és important tenir atenció plena per fer els exercicis. Anem a treballar amb la fluïdesa articulatòria. Anem a treballar amb el so R, amb la R multivibrant i anem a treballar posant un imaginari i un gest. És una proposta que ve de Rudolf Steiner, de l'euríthmia de Rudolf Steiner, i és la següent. Es tracta d'imaginar que aquesta R és aèria i que és com una fulla que es mou amb el vent. I que no té sorra, sinó aire. En aquesta R també li posarem l'ampliació de registre tonal. Per tant, jugarem amb el registre. Sempre en el vostre registre còmode i sempre fent els exercicis d'una manera fàcil i feliç. Després de treballar això, passarem a jugar amb els canvis de ritme. Mirarem que les frases que anem dient no tinguin totes la mateixa llargada, que no tinguin totes el mateix patró, sinó que de cop hi pugui haver frases més llargues, més curtes, i també jugarem amb la velocitat. Si estic dient una cosa, per exemple, que és un referent que coneix tothom, puc parlar més ràpidament perquè allò ja ho coneix tothom. Si vull crear molta atenció en aquell moment, potser cal que per dir aquella cosa més important vagi una mica més a poc. De tota manera, a casa jugaré de diferents maneres, amb diferents ritmes, per divertir-me i per desbloquejar els patrons monòtons entonatius. Per tant, a casa juguem dient allò que volem explicar, canviant de velocitats, canviant els ritmes, fent unes petites pauses, sempre hi ha la micropausa per respirar, però a més fent alguna una mica més present per cridar l'atenció. Com per exemple aquesta que acabo de fer ara. Bones pràctiques, bona presentació.